La potència de per si que té el sector de moda a Catalunya amb un 7,5% del producte interior brut ens diu que és un sector que cal mimar, que cal cuidar. Més enllà de l'activitat que hi ha a la passarel·la, més enllà de l'activitat que de vegades pot semblar que només transcendeix aquests dies del 080 Barcelona Fashion, al llarg de l'any representa molts llocs de treball, molta economia productiva, doncs que creiem que cal estar al seu costat, i és per aquí que donem també signatura en el conveni d'avui.